primer programa de Parlem de Melons. 1, 2, 3. Bon dia, melons. Vos estareu preguntant moltes coses. Que qui som, que anem a fer, que per què hi ha un Òscar ahí, que per què tenim un ganivet... Bueno, són preguntes que ja trobareu la vostra resposta al final. Vale. Primer de tot, ens presentem. Som Paco Rulos, aka Miguel, Lluna, Roser i jo, Laura. Som pues, un grup d'amics que vam dir anem a fer el tonto un poc. I així estem. Pues cada dia, bueno, pujarem vídeo, en teoria... Cada dia que pugem un vídeo. Cada dia igual no. Però pujarem un vídeo cada 2 setmanes, més o menys, si tot va bé. I... Si no hacemos ningú. I ja està. I pues, de què va? Pues, de no res, de parlar. ¿De qué va? De no res. ¿Cómo se vende ella, ¿Cómo se vende? De xerrar. I això, cada dia obrirem el meló d'un tema i, pues, jo què sé, farem seccions, farem jocs, farem entrevistes, farem recomanacions, moltes coses. I ha arribat el moment. Anem a obrir el primer meló de Parlem de Melons. Anem a obrir el primer meló de Parlem de Melons. I el meló d'avui és... Este. Al revés. No, es que... Espera, antes de tallar... És que no sé, ningú sap obrir un meló. Sí, Ja. mira, n'hi ha més o menys una tècnica. Jo no la tallat mai, Vale. però crec que tens que tallar-li una part... Claro, que has de tallar de esquina. Espérate. No talla. Hashtag sale mal. És que jo crec que li hem donat el ganivet a la boca. Anem a obrir el meló Hòstia, nit. de... Què li diries al teu jo del passat? Cuidado el melón, que no te un nit. ¿Vale? Així que, bueno, mentre jo seguís tallant este meló, pues anem a començar per Miguel. Miguel, què li diries al teu jo del passat? Vale, pues que dedique temps a coses més importants que estudiar. Com per exemple, dedicar-se al Mario Kart. Al Mario Kart. Sí. Merci. Jo era molt bo amb Luigi, amb l'aspiradora esa, el cotxe con una aspiradora. Increïble, era increïble, una passada. I per un moment, 4 dècimes de segon, vaig decidir que podria ser un pro player del Mario Kart. Això no se talla, No, claro que no. Gràcies. Un pro player de Mario Kart, però ma mare m'ha de dir, Miguel, estudia, que igual te va millor. Claro. T'importa menjar? Sí, claro. Me toca una tabla, no. Menos mal, así la alérgica. Bueno, Hòstia, está bo, la pepita. Vale, pues això. No fa ni friendly, però bueno. Ja mos ho ha contat, Miguel. Ara mos ho contarà Lluna, per exemple. Vale. Yo... Mojador, sopa. Yo le diría el número ganador de la lotería. Oh. Claro. Eso no me había Claro, pensado. Wow. claro. ¿Pero de euromillones o...? Pero como- Hombre, ya que estaba me buscaría Pero un premio vos- gordo. Hombre, la onda Hombre, pues de sí, esa te podría no decir unos cuantos, ¿Y si claro. Fabra? Sí. Va a poder parlar amb el seu jo del passat. Claro, eso era. No, Eso era. Eso era. Será eso. Jo crec que sí, Era eso lo que va a pasar, efectivamente. Com podeu comprovar així la llista del grup de Lluna. Pero ¿cómo estás tallando el melo, tía? Pues tallant-lo, com m'han ensenyat a ma casa. Bueno, ya está el mes que m'altres també ho La hem veritat dit. és que sí, a veure, no m'ho vaig a queixar. Jo segurament ja m'hauria partit de la mà, saps? Vale, Roser, què li diries al teu jo del passat? Pues Cuidado. no sé, que al final
Ara vaig a posar bé intensa. Al final, lo que pensa que és més important en la vida no ho és. Wow! En plan, els objectius i tal, la típica de... Tinc que estudiar molt, o sigui, realment el mateix que ha dit Miguel, Del Mario Kart. del Mario Kart, que a vegades és més important jugar al Mario Kart que estudiar per ser Estudiar. metge o estudiar en general. Estudiar en general. A passar-ho bé, davant. Pues sí, i això jo. Muy bien. I vos, Bueno, I tu? també, sí, ara contestaré jo, però també vull fer una aclaració. Ostres. Hòstia, que ja... Com podeu comprovar també, este programa pot ser pues, molt l'aixina de jajas, no? De risis. Ui. Pues sí. Però si mos fiquem Però serios... si us fiquem serios, Siguem Sí, serios. pues farem plorar. Farem plorar. Bueno, la diferència igual no. Bueno. Jo, Pues farem plorar. què li diria al meu jo del passat? Jo li diria moltes coses, però la primera i la més important li diria no desitges tindre mamelles, Laura. Perquè se va complir. I vas a tindre moltes mamelles, molt grans. O sea, moltes no Més de grosses, dos, ja me però fa. grans, dic. Entonces, y te farà mal l'esquena. No desitges tindre mamelles, ho dic molt en serio, Laura. I enamora el ganivet. No desitges tindre mamelles, Laura. Mira. I això. Què més li diria? Pues no sé, pues jo què sé, és que li diria moltes coses. Però la veritat és que jo a la Laura del passat la odio un poquet, no us vaig a mentir. Per què? La Laura del passat... Bueno, és que era poquet turbia. Ai, la Laura del passat. Ai, Tenia uns punts així ai, un poc... la Laura del passat, no? Has tenido tu pulseretes, fase... un poco així via España, Sí. Tu fase choni, bueno. però tu fase choni fatxa. Jo, és que jo he tingut fase choni, fase fatxa i fase, pues alternativa, no? És la fase d'ara. Passem que no passes d'esta fase, Ja. perquè si no el següent... És com quan Bueno. no pas de canviar de Però religió ara alternativa. volves a fer una pregunta. Sí. És, realment, al final, vos sentiu que sou vosaltres mateixa o tot en la vida són fases? No sé si Jo me crec que no, la expliquem vida molt són bé. fases, sempre vas canviant, perquè Claro. tots els dies te passen 50.000 coses, i això, vulgues o no, pues fa que canvies. Ahir estava parlant Ja amb està. mon pare. I mon Molt pare, bé. que és un home molt sabut, Mhm. Hola. me va dir, hola Albert, me va dir, el present no existís. Oh. Tot és o passat o futur. Sí, el present Bueno. és No massa existeix el curt present. per a Bueno. pensar en ell. No, és que és... I us solapa el present, el passat i el futur és el No, present. no, perquè si jo faig així, no. Ja és passat. A veure, el present Sí, existeix, sí, el que sí, passa sí, és que sí. no pots A veure, la física... contemplar-ho no quasi, saps? La Hòstia, física... tio. me suda. O sigui, al final... Albert té més autoritat que la física. Per favor. Per favor. La ley cuántica demanda permiso a Albert. Albert, pum, sí. La ley de superposición. Sí, dale, dale. Hòstia. Lo que... Mm. Se m'olvida lo que anava a dir. No passa res. Pues això, o sigui, al final vius en un constant de algo que ha passat i algo que passarà. Què passarà? Per això, o sigui, lo de antes de... Lo de antes de... N'hi ha coses que són més importants que estudiar. Té un poc de sentit en el Ja. sentit de que estàs perdent temps fent això, Però, en lloc de viure. Si us penseu... No, però, a veure, No, però si ho penseu, al final tu has arribat a la conclusió de que has de fer coses millors que estudiar perquè has estudiat. Exacte. claro. O sigui, has de passar per llocs pas. per on hem de passar, sí o sí. Claro, o sigui, si no ho proves, no saps si t'ha robat. Però si podem passar per això en una mansió, en comptes d'un piso de protecció oficial, pues Per se això passa és millor. Molt millor. exacte, I si sí. té piscina, millor Sí, encara, la si te veritat. pares a tu mateix i te dius, fes el que tu, o sea, pasa tu bé. Y ahora estás ahorrando el pas de pasar mal, ¿sabes? Claro. De este Claro. tipo, en plan, matemáticas, ecuaciones... El fantasma d'esta casa. Timi. ai... Cuidado. Que és Bueno, Bueno, anem a fer un xoc, ¿vale? un xoc. És el xoc de les anècdotes. Anécdota. Anécdota. En què consistís? Cadascú de nosaltres contarà dos anècdotes del seu passat certes i una falsa. I els altres hem d'adivinar quines són les certes i quina és la falsa, ¿vale? Al final que es començarà... Roser. Hòstia. Vale, vaig a mirar el mòbil perquè si no no me'n recordo. Tranquil·la. He vivido tantas cosas que va, tío. No, yo al principio, cuando estaban los cuadros, como tú a hablar, pensaba que ibas a decir: hola, somos el grupo 3, vamos a enfrentar la célula de
Miquel. No, però he pensat i dic, hòstia. A Lola no li agrada la broma. Lola! Calla! Animal... Vale. friendly. Sí. Vale. La primera anècdota... Has ficat si estava verdadera o falsa, no? Sí. No mires la pantalla. La primera anècdota és que una vegada vaig anar a un concert, ¿vale? I estàvem en plan els amics i tal, i a un amic li va dir en plan, gilipollas, ¿vale? Això se pot censurar o no, me da igual. No, aquí no. Pip! I un xaval que estava darrere se pensava que li ho dia a ell i se va enfadar que flipes i me va dir de tot. Vale. Vale. Esa és la primera. Vale. La segona era, bueno, jo visc en estiu jo visc en un camí de cabres, ¿vale? En plan de horts i tal. I anava en el meu amic Nacho en bicicleta i... Nacho. Un saludo a Nacho. Sí, un saludo a Nacho. I vaig derrapar en una curva i me vaig caure a la sèquia. I portava la Nintendo DS i me vaig quedar jo en plan encaixat en la sèquia i jo li preguntaré a Nacho, obri la Nintendo a veure si funciona. Estava més preocupat per la Nintendo que per mi, jo en plan estava super... I esa és la segona. I la última... I ja ves, I la última? Perdona. I la última és que una vegada vaig anar a urgències pensant que tenia apendicitis i en veritat era un pet. Així que... La última real. Sí, segur. no, la última real. La última real perquè- Jo crec que les dues últimes són les que són veritat. Molts més. Jo crec que les dues últimes són veritat, també. Tio, és que en veritat me coneixen molt bé i No, però és la que- primera en ningú univers ha passat, saps? que Tio? ningú té, Impossible. no sé. Damunt Estic molt que- borratxo, bueno, igual... Damunt que jo pense que els concerts que tu vas que són a l'escena del rollito, la gent no se ve que... Bueno, encara que bueno, encara que bueno. hay de tot. Encara que la primera és més o menys veritat perquè me va passar en una magdalena o algo així, crec que li vas dir gilipollas a algú, en plan de... en uns amics, i una xavala en la que estàvem parlant se'm pensava que li ho havia dit a ella. I jo en plan, no, i ella, vale. Estamos en la calle, estamos en la calle. Vale. Laura. Espera, anem a arreglar el micro ixe perquè estan les Com? gomes mal posades. Vale, i una. Vale, voy, espera que vaig a buscar-les. Vale, són totes de quan era xicoteta, vale? Vale, la És primera... que el futur és complicat per... Sí. De quan eres xicoteta. Que Sí. guai. És que Vale, anem aquellos tiempos juntes tan és que lejanos. anem juntes al Hi ha una que és que tu la saps, però... Sí. Bueno, da igual. Quan era menuda, ma mare me va obligar a comprar-me una jaqueta que no m'agradava gens i era un poc el motiu de burla entre els meus companys de classe. No, tio. I un dia que feia molt de vent, la jaqueta estava secant-se al terrat, vaig anar, l'he amagat, li vaig llevar les pinces i la jaqueta se va volar. Ojalá siga real. No em puc arribar a creure que Jo vaig dir, uf, el mal. La segona és, quan era menuda el meu germà tenia un senyor patata, de xoguet, i vaig tindre la magnífica idea de posar-me l'orella del senyor patata dins de la meva orella. I me va tocar el timpà, el palo de l'orella, i només vos dic que vaig acabar en urgències. Hòstia. I l'altra és Ojalà que se quan lo diria era també. menuda me vaig deixar la motxilla a casa pensant que estava en el cole perquè era lo de matí, o sigui, que anaven de matí i després de vestir. Jo pensava que no havia deixat en el cole i no, estava en casa. I vaig a plegar allí, no estava la motxilla i li vaig dir a la mestra que m'havien robat la motxilla. I tot el cole va començar a buscar on estava la motxilla dins dels contenedors. I estaven de casa. Això és veritat. I Jo això és crec que veritat, això i això és veritat. Jo crec que Me això és sona que- veritat. me sona A mi a mi me que sona això ho hem moltíssim. contat. A mi me sona moltíssim. Al final estava en la meva habitació. Lo més humillant va ser haver de tornar el dia següent en la motxilla que vaig fer. I tots, ai, i la motxilla on estava jo? En mi puta casa. Joder, tio. I això és veritat. Sí. I jo crec que la que és un poquet mentira és la del senyor Patata. Jo també crec, jo t'opino el És La mateix. primera! És veritat! La del senyor Patata és veritat. Què dices? Vaig agafar l'orella, vaig dir, oh, què passarà si la poso dins de la meva?
sí. Pensaves que era un forat Era i en el s'ho cambio, d'encaixar. No, simplemente, pues, no sé, a veces de chico te piensas, ¿qué pasará si tira un bote enterrado? Claro. O cosas así. Pensamientos intrusivos. Y yo no me los pensar, haces. pues, De pues chicote. vas a ficarme la orilla esta así De chicote. y A mi lo que... me vaig a caure urgències. Lo de la jaqueta és quasi veritat. O sigui, se va molar, però jo no vaig fer res en les pinces. Se va molar ella soles. Ho vas desitjar molt Claro, i i se va anar. Cristo nuestro Señor Espero que te va estiga conceder bé, allà on un deseo. estiga, que tinga una bona vida. Lo de era la orella feíssim. me recorda a mi que jo en estiu, que estic a l'apartament, pues vaig agafar un sabó d'estos que són de... sòlids d'estos, i començava a rascar i feia boletes, Claro. vale? I quan tinc la boleta era molt gran, dic, hòstia, tinc dos forats així molt xulos, així al nas, i jo... Claro, me ficava en un, me tapava l'altre, que fos i se deixa disparat, vale? Així no està. Hasta No hay fallo. Així no s'ha va quedat. haver un moment que vaig ficar tan profund que vaig fer molta força i no eixia. Hòstia, i ara el tens al cervell. No ho sé, algo així. O sea, al final el que vaig fer és no vaig dir res, vaig anar jo sols plorant assustat al bany i vaig començar a veure-me la cara i crec que com se va mullar, se va anar desintegrant i va anar baixant. Part. Després, quan a les 2 setmanes me vaig oblidar de lo del nas i vaig provar l'orella. Molt bé, molt bé. Descubriendo los orificios del cuerpo. I sí, bueno, I l'orella m'he fàcil. vas dir... Però No, deia, perquè és que era... pa, Que guapo. Això ho podríem provar ara després. Però sí. No. I te pega un tip. Vale. Hola, Lola. Vale. Bueno, pues vaig a contar les meves anècdotes. Jo tinc 3, ¿vale? 3 anècdotes. La primera de totes. A veure, jo tinc un apartament, ¿vale? Ja us he contat que tinc un apartament. Sí. Vale. Aquí el rico. Pues un día el molt listo de Miguel, que estava per ahí, se va trobar una cosa en el terra. I amb el meu amic Jorge. I va dir, hòstia Jorge, hi ha una cosa molt xula, vaig a tocar-la. I quan estava tocant, poc a poc, pues com que la meva mà se convertia com a tindre pèls i vaig dir, hòstia, esto es guapísimo, esto es increíble. Superpoder. Superpoder. I estava dient, hòstia, me estoy transformando en un hombre. I comunicar-lo a la meva mà, Y vaig anar corriendo y digo, mamá, me estoy convirtiendo en un hombre nuevo. Y me dice, Miguel, ¿qué has cogido? Y le digo, ¿eso de ahí? Y dice, suelta eso que es un cactus, ¿vale? Me vas pasar toda la semana entre llevarme les punxetes i no poder tocar res, era molt raro. Era com... I vaig tindre que tirar una samarreta que tenia perquè era com que les punxes havien quedat dins i me feia mal. O era el record del dolor, recordos de Vietnam, i que no me podia ficar-me la samarreta la vaig Que tirar. mal. Vale, la segona anècdota. Jo soc bateria, però no de càmera ni d'això, no bateria de tocar, saps? Roja y expulsión, Vale, ¿eh? vale, Roja y vale. expulsión. I com tot el món sap, mentida, en un escenari està l'escenari estàndard i després està com una tarima on se fiquen pues, els vents o, pues, en el meu cas, la bateria. Pues, jo, com abans tocava un poquet més metalero, pues, usava doble pedal a tope. Pues, en una d'estes, el bombo se va començar a moure i se va caure una de les potes. Pues jo vaig baixar, vaig ficar el bombo al puesto y al entrar pues me vaig sentir pues, molt atlètic en aquest moment, no de Madrid, sinó atlètic estàndard. I me vaig fer un poquet l'Indiana Jones i en comptes de saltar i ficar-me damunt de la tarima, pues, la tarima hi ha unes cortines molt xules i jo pensava que darrere de les cortines me quedava un poquet de tarima i no. I el que vaig fer és, em va fallar una cama i em vaig caure per darrere de l'escenari i pues, van tenir que parar el concert durant... Pues no sé, fins que vaig aparèixer i van veure que estava bé, perquè van intentar començar, es van girar i no estava jo. ¡Oh no! O sea, a lo mejor... Igual que vale. No sona la bateria, que està passant. Miguel, vale. Vale, i la tercera és que jo, a part de ser molt bon xiquet, soc un poquet vengatiu, vale? I un poquet obsessiu amb les coses. I jo sempre he tingut Sí, la mania de ser molt observador. I en la casa dels meus abuelos, pues sempre que hi havia algun canvi, no sé, pues, per exemple, canviaven la disposició del salón o canviaven els quadros, me donava el compte i pues dia, pues esto ha canviat, en plan, i el meu abuelo pensaven, hòstia, s'està donant compte que el xiquet és listo. Vale? És listo. Tiene ojos. Le da el coco. I pues un dia me va descansar de que se canviaren les coses i vas dir, mira, me vaig llevar els bolquers, vaig agafar les mans,
vaig fer com ripollès, la meva obra d'art en les parets. Porque amb estos colores, el ocre, el marrón, no sé bé què havia menjat, però del potito, pues seria ocre, no? Que asco, lol. I bueno, sí, és bastant recordat de la meva família. Recordat. He de llegir. El día que Miguel... El día que me... Se va fer artista. Dalí va començar com jo, mentira. Vale, És que, bueno, igual. és que igual l'última sí, sí, igual sí. m'agrada molt, jo vull que sigui això veritat. Sí, estaria A guai. mi me dona molt de asco. A mí es que les otras dos me cuadren molt. Entonces yo creo que la última es mentira. Es que, a ver, si es veritat es para pegarte. Hòstia, tio. A veure, Perquè a veure. És algo de xiquet, en Era plan de bebé, típica, sí. La típica que fa un xiquet. Claro. I nosaltres no me recordo. Sí. Sí. Yo di que la última es mentira y las otras dos son certas. Jo dic que la que és mentira és la de cactus. La primera. La primera. Sí, tio. No? Hombre, lo... I jo m'imagino este cansen per darrere un escenari. Sí, això segur que sí que és Sí, és veritat. veritat. Pues yo la segona, o sea, la primera y la segunda creo que son veritat. Claro, ¿Esa es la sí, falsa? la tercera Sí. falsa. Pues no, estoy totalmente equivocado. O sea, soy tan tonto como para agafar un cactus. Però és que no pareixia un cactus. O sea, la meva justificació és... Tinc 14 anys, però no sabia que era un cactus. Tenies 14 anys? En cambio, peques ¿sabes? Es un dato, ¿vale? Y lo de cagarme damunt i pintar les parets, pues sí, pues és totalment. Hòstia, I tio. lo de caure és cert a mitges, o sea, no vaig caure darrere de l'escenari, sinó que sí que estaven les cortines i la tarima, però darrere hi havia més escenari. Me vaig caure, vaig desaparèixer durant uns segons, estava com noquejat, i me vaig alçar i vaig, hòstia, i vaig. Hi ha vídeos on se veu com me caure. I el guitarra li tocava a mi i va dir, hòstia, tu vaig veure desaparèixer i no sabia on estaves. I, magia. Magia borràs, Primeros coqueteos con la magia. No. Pues ahora vaig a contar ja les meves. Jo, vale, la primera. Una vegada en una competició de gimnasia rítmica, perquè jo faig gimnasia rítmica, ojo, no la toques que te mossegarà. Pues tenia molta set y se me había olvidado la botella de agua, entonces le vaig dir a mamá, o sea, ella estaba en les grades y li vaig dir, pues me la tires, vaig a les grades ahí a un costat, me la tires y ya está. Me va a tirar la botella y yo pues vaig anar a agarrar y se va a caure y va a petar. Entonces vaig anar corrents a la meva entrenadora de manar el mocho y vaig esbarar, me vaig pegar así y vaig perdre com un poc el goremus y ya está, pero después vaig ir a competir y me vaig fer tot bé y no me recuerdo, crec que vaig quedar a la tercera o això, no sé. Joder, sí que vino bien ese golpe. La segona és que en la guarderia, ¿vale? Hi havia un xiquet que sempre mos feia la vida imposible a mi y a una compañera. Besito. Entonces va a haber un día que nos van a cansar y de repente sí que es. Nos van cansar y el van matar. Estoy harta. Va a haber un día que nos van a cansar de ell y de repente la jefa de la guardería pues va a cridar a ma mare i li va dir mira que Laura i una companyera seua han acorralat al xicuelo este i li han pegat de hòsties. Pelata, plomo. Hòstia. Paga la coca, Javier. I després la tercera és que... ¿Ya no? ¿Del chaval? No vaig No a dir sé el nom. Está en la cama. Señor X. No, és que no me recordé. No me recordo. Ya. No. Bueno, tampoco sabes si Bueno. está real. Tercera. Bueno. Una vegada, jo quan estic molt nerviosa me tiré molts pets. I una vegada estava en la meva primera competició de gimnasia rítmica, 4 anys, pues claro, me tocava així i jo pues me tirava pets, però no sabia per què era... O sea, no sabia que me tirava pets perquè estava nerviosa, ¿sabes? Perquè tenia 4 anys i pues no ho sabia. ¿Cómo funciona esto? I vaig començar a tirar els pets i la meva entrenadora al final me va dir Laura, a veure, per favor, que si iràs ahí, lo únic que escoltaran seran estos pets. Calma. Y ya está, o sea, vaig decidir no me vas tirar el capet mentre vaig fer el ball y todo bien. Esas son les meves 3 anècdotes. Vale, pues yo creo que está clarísimo la primera cosa. Porque justificación, justifico mi respuesta. Està, o sea, està molt ben fet, perquè per era real, però que està com molt, no sé, és com moltes coses seguides, Claro, com moltes sí. casualitats. La típica de pel·lícula de Steven Spielberg. Bueno, Ya, película de supongo- Antena 3. al final salió bien. Al final sale bien, ¿no? En plan, Sí. la heroína y tal, pam. Mm. Jo crec Ja. que per ahí no és... I jo, com no tinc personalitat, opino igual que Mike. Es que a mí la última...
No me parece muy real, No. Jo diria que és la primera. Home, la segona segur. Sí, Perquè la sí. segona Jo d'ir crec a que matar la al de- xaval Sí, ese, sí. la segona sí que és veritat. Ja està. I la primera també. Hòstia. Vaig perdre un poquet de l'arena. Oh, la despedida. I la tercera és mentira. Encara. O sea, no és mentira que me tiré pets quan me fico molt nerviosa, això sí que és veritat, i que m'he tirat 1000 pets en mig de competicions i en teatres i en tot, però això de tirar-me els pets. Té un Google Maps on me tiras fechas Ah, así, sí. así. Hòstia, tio. Vale, ara vaig a demanar-vos Un pedo de 5 que estrellas. ensenyeu la foto més cringe, que més fàstic Cringe. vos done Cringe. de batros en el passat. Que es comence... Yo no. Jo no. Ah, pues ya, vale. Vale, Yo la- ahora a mí no me da una cringe, ¿vale? Esta foto. No. Pero es que vas a intentar trobar fotos on se me queden els brackets de la època en la que jo duia brackets, però no n'hi ha. I vaig trobar esta que du brackets però no se me veu i estic jo ahí tot feliç en una sudadera de Harry Potter Hòstia. al costat d'una puta tardi. Potterhead, Que sí, sí, o sigui, crec que és l'etapa més friki, tots tenim una etapa friki, crec que ella no perquè va tindre una altra tipus d'etapa que no li va comentar, Però... però... La etapa de Sí. odio el reggaetón, Sí, me de- compré samarretes en el señor Miyagi. ¡Oh! Me compres. Lola, t'has tirat I un pues pet. això, no sé, és una il·lustració d'una etapa de la meva vida. Ja Pues està. ha sido precioso. Ah, que sí? Me És que, encanta. Lola, t'has tirat un pet. No, Guapísima. la tía. Que estabas nerviosa, ¿no? Bueno. Bueno. Siguiente, Rosel. Adelante, yo. Vale, pues Rosarito. el aporte en papel A y ver, todo. que hemos enseñado Rosarito. Sorpresa, sorpresa. Bueno, En tampoco papel, era En papel, En entonces. Ojo. esa Ojo. antigueta. Ojo, ojo. Esta foto no me da cringe, Pero. pero es una foto épica en el Mupasa, ¿sabes? En plan, Muy siempre bien. se recuerda esta foto, ¿sabes? Y es la foto de cuando vas a conocer a Satán, ¿vale? Hostia. Y mira, estoy yo en Satán, que Satán no es esta chiqueta, ¿vale? Que Satán está- es, Bueno, que es la podría cámara, ser, ¿vale? podría ser. Que podría ser. mentira, No, no, no. Un saludo, Tarsila, Te queremos. un besazo. Sí, a Boris Eso es también. molt bé, eso es molt bé. No mucho, Ahora, Tarsila es molt. super bé, Has pero canviat yo molt. es en plan... No, pero sois ¿Sabes? como No sé. súper feliz. Ahí... No, esa ¡ay, manera. tita de la cabra! Estoy feliz, pero un poco cara loca. Pero bueno, Pero bueno, la que. y eso, pues un HP. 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 Muy bien. Mira. Sponsor. Miguel. Ah, jo. Pues mira, jo com no tinc suficient en una foto, perquè sóc gallines, perquè unes soles pues, no tindria el context que se necessita. La gent utilitza les redes socials pues, per a donar la seva millor cara, o en plan, buah, me van a contratar un puesto, vaig a organitzar-me el Facebook per a que la gent pues, mire la millor versió de mi. En el meu cas era el contrari, jo al principi utilitzava Facebook només per a fer l'imbècil. Bueno, i ara també, però bueno. Després vaig estar buscant fotos i no podia elegir només una. Aleshores he fet com una seqüència de com una tragicomèdia en tres fases, pues estan les tres fases així. Pues primer tenim Miguel, no sé, afectado por el alcohol. Miguel, no sé. No amb sé cara què de... Hostia. El moñet Encara, es sí, clave. sí, sí, cara de tete. O sea, no, era l'època que no m'afeitava ni jo, m'afeitava mon pare perquè jo no Sí? sabia un cuchillo, imagina't. ¿Qué dios? I este és Ferran. Ay, yo dije que Hostia. se me Ferran está igual. Está Sí, igual, Ferran está igual. Está igual. Este es un amigo mío, el Iván, ¿qué te vas a decir? Muy bien. Un besito, Iván. Després d'esta, que és un poquet l'al·legoria de la meva vida, jo sóc el que està cap a baix, i este és Ferran Molt bé. en una altra època. És com, Bueno, per què ens hem ficat en enginyeria? No ho sé. És... ahora eres tú, pero podrías perfectamente no ser tú. Por eso Bueno, digo, puede estar engañando al pobre, Sí. pero no, está ahí, está ahí. Es, per això ho dic, Está ahí. soc jo. I la tercera és, bueno, és una foto que dona un poquet, o sea, ara pensé, per què m'he juntat amb esta gent? No, que después molt, però, que és que la de... Hostia, buah, seguro que Dios. puedes decir eso Sí, así. sí. Jo és los que ellos juntas, són molts bons amics meus, però bueno, que, Sí, sí, bueno, bons amics. que se nota que ningú destaca per ser diferent. Hostia, vas una cara en plan... No, però no havia begut, Es- crec. Este porro no sube, Sí, sí, sí. No, que jo en les drogues no he Vale, coquetejat meva. molt. Vale, meva. L'expressió de vista, en plan, hola. Sí. I això, pues això no és meu... Què vas? Muy bien. Pues ahora vaig a ensenyar-vos. Hostia, Jo vaig a desde mostrar-vos El más mis oscuro. inicios
en la edición. Vale. Y esta son mis poderes en edición. Hostia, tío. Es que es la típica foto que se posaría una señora mayor de 60 anys en Facebook. Però quan se Tal mora, qual, en plan, s'ha mort la meva xiqueta, pum, foto. Sí. ¡Hala! Nada es imposible. Nada es imposible, a lo mejor Ya resucita. es imposible, igual, joder. Voy a rezar de caso. Nunca ha pasado, pero Hostia. igual me toca. Molt bé. Hoy toca. Pues estos son nuestras peores caras del pasado. Hostia. I ara anem a ficar-vos un vídeo que hem fet d'entrevistes que pues, li hem fet la pregunteta de què li diries al teu jo del passat a nuestros más allegados, ¿no? A gent del nostre voltant, i anem a deixar-vos així en el vídeo. Que entrevistes també pot ser entre qui quan parpadeges, perquè és vista, entrevistes és parpadejar. Bueno, vale. Vídeo. Dentro vídeo. Bona vesprada, estem així amb el senyor Alejandro Cervera. i anem a fer-li una pregunta. La pregunta és la següent. Què li diria vostè al seu jo del passat si pogués dir-li qualsevol cosa? La verdad no le diría mucho porque yo pienso que estoy aquí como soy ahora por lo que he hecho, aunque hayan sido cosas malas. Así que, en mi opinión, le diría, lo primero que te venga que pienses, hazlo. Què li diries al teu jo del passat? Aprofita per dormir. Què li diries al teu jo del passat? Al meu jo del passat li diria que a lo millor tindria que esforçar-se més a algunes coses que no li va donar tanta importància i també que no se ratlle per les mogudes que li afecten, que en veritat no són per a tant, que al final les va superar totes. Nacho, què li diries al teu jo del passat? Hòstia, la veritat que no ho sé. Què li diries al teu jo del passat? Al meu jo del passat? Passo palabra. Això quina contestació és? I tu, mamà? Tu què li diries al teu jo del passat? Yo qué sé, Isa ja la té el papà, Isa contestació. no sé lo que le diría. Si vos no vengo. Si lo sé, no vengo. Si lo sé, no vengo. Si lo sé, no vengo, Això li diria. efectivament. Què li diries al teu jo del passat? No n'hi ha jo meu del passat. El passat no existís. Només existeix el futur. Ni el present. Bueno, sí, passat i futur. Present és el que no existís. Vale, ara després d'este meravellós vídeo d'entrevistes anem a recomanar-li coses a nosaltres mateixes del passat, però també a tots i totes els que mos esteu veient. Del futuro. No puedo decir eso. Del futuro. Niños. Sinó que es començarà Miguel. Vale. Jo mentre vaig tallar un tros. Yo como bon lector, hashtag, ¿no? O sea, sí, no, o sea, yo era bon lector fins a cert punt. Recomanaria a la gent jove que llegirà Laura Gallego García. És una autora molt xula. Molt xula, no, que fa llibres molt xulos. És una xula, tio. Xula. De llibres de fantasia juvenil. I està molt guai, per exemple, Las Crónicas de la Torre, Memorias d'Idun o La Emperatriz de los Etéreos. Que no heteros. Estaría guay, Laura apunta. La Emperatriz de los Heteros. De los heteros. Bueno, heteros. Està molt guai, és una autora molt xula. Molt xula, no molt xula. Que fa coses molt xules i que és molt recomanable i està molt bé. Vale, Yuna? Jo li recomanaria a la Lluna del passat que comprara llibres il·lustrats per Pilarín Vallès, perquè l'he descobert més de major i m'agradaria tindre el record de jo de menuda llegint llibres il·lustrats per ella, i no el tinc, i no passa res. Que guai. No vaig llorar. No ploré per les nits per això ni res, però sí, me molaria. Roser? Jo recomanaria aixina de llibres, esas cosas que se abren y hay papel sí? y tal, sí. Pues tots els còmics d'Astèrix, és que
per mi ha sigut en plan... Per mi això és la infància, saps? En plan, els còmics d'Astèrix. I m'arrepentisc de no haver tingut més còmics de Tintín, perquè ne tinc 2. O sigui, tinc com mogolló d'Astèrix i tinc 2 de Tintín. Me passa absolutament igual. Quins tens? En plan, jo tinc el de un barco... Astèrix, el de Tintín, no me'n recordo que tinc un d'un submarí, crec. Pues igual jo tinc ese. I després tinc un altre que... O sigui, un és del meu germà i l'altre és meu i no recorde de quin era el meu. Hosti. Jo el que tinc és tota la col·lecció de Tintín Hola, que guai. en DVD. I crec que també en còmics. És un poc això, O sigui, està tot... Ho tinc a Benicàssim. Un dia podem fer visionar tot Tintín. Està guai. És que jo crec que la infància se dividís en això, en qui té còmics d'Astèrix i qui té còmics de Tintín. Ja, però després està Tintín, quan saps que Hergé, era un poquet pro-nazi. Ah, sí? Era un poquet el brazo levantado. Ostres, Així que igual... Igual Està tampoc... guai, està divertit, però hi ha coses que dius ara entenc, perquè quan dius això... Que feo. Hòstia. Astèrix, Pues yo le diría... ¿Qué le dirías, Laura? Yo les recomendaría que se picare a consumir droga. Art. Porros. Se ven sobre detalla, prepara el camí. No, art, o sea, art. Però en la meva cultura i en la meva llengua. Perquè jo he començat a escoltar música en valencià o a llegir en valencià molt tard i m'ha agradat començar antes, la veritat. Que no és per la meva família, perquè la meva família sempre ha tingut 1000 llibres i sempre ha escoltat també... Perquè no l'he llegit mai. Però que sí, he segut jo abans. La incultura, sí? Exacto. Vale. Y... pues eso es todo. ¿Ya está? Ya. ¿Voleu recomendar algo més? Ya está. Que veáis el próximo vídeo. Ah, no, espera, això és dale al like, suscríbanse. Vaig avisar les xarxes socials per ahí. Xarxes socials. Mentre m'acabé Esters de Menlo, ¿vale? Això deixaré les xarxes socials. Les individuals i també... I les col·lectives. La col·lectiva. Una clase va Queener. Ja això, i ja està. Ai, no, perdona. Lola, ¿vols dir algo tu al No, final? és un mocador. No. Que sí. La cara. Lola, tu vols recomanar algo? Vikingos. Ah, sí, jo vull recomanar Vikingos, que és la millor sèrie. No, mentira. No te vaig a donar el mocador. Bueno, ja ho tenim. Pues això és tot. Ja està. Moltes gràcies si heu arribat hasta així, si no... Us jodan. I això, i no res, ens veiem la pròxima... no, d'ací 2 setmanes. Exacte. Adiós!